És una zona super rural. És super aïllada. Hem hagut de posar el 4x4 total. Era una pujada amb pedra complicada de veritat. I no sé quan arribarem al destí. Situació complicada, estava marcat com una carretera, i és que és molt difícil, bueno, ja ho heu vist, molt difícil i està molt brut vol dir d'herbes, i cada vegada és més complicat. Cada vegada està més frondós, cada vegada hi ha més pedra. Se'ns està fent una mica... Vinga, va, Poli. No estava clar que haguéssim de passar per aquí, no? Ben dit. Crec que no havíem passat una tan fonda mai. No? Clar, he dit que havia de posar el 4x4. Sí. Sí, ja, es veu això. Vinga, vas bé. El problema és que aquí jo no veig que passi cap cotxe per aquí, tio. Està el problema. Tu, vale. Com es queda això? No sé com ho farem. No podem sortir ni a dinar. What? No per res, sinó perquè és que està frondós que no tenim espai ni per obrir la porta. No sé. I ens queden 34 quilòmetres per arribar a una població. Tampoc us penseu que és arribar al destí. No tenim cobertura, no tenim de res. No sé jo exactament què hem de fer. On ens portarà això? On ens portarà això? Aquest camí sembla més marcat, no? I cap on tira aquest carrer? Cap on anem. És el lila que ens marca el GPS. Doncs agafem el que ens diu el GPS, no? No sé per què raó el GPS, no, ho saps? Però en aquest cas estava bé, no? Sí. Aquí et diu cap a l'esquerra. Madre mia, haurem de posar el 4x4 total, perquè això si no pugem. Us ho ensenyo. Rascat, però bueno. Rascat, no ha anat cap cop. És que no passa res. Així sí, pugem? Sí. Cap problema. Però estem una mica preocupats. Doncs si arribarem al poble aquest, no? I no hi haurà sortida. Clar.
Aquí està el problema, que diuen al poble aquest i sortira. Perquè llavors sí que, bueno, hauríem de tornar. Hauríem de tornar... Bueno. Sí, va, farem a dinar aquí. Tallarins amb salsa de parmesà i tomàquet sec amb uns trossets de pernil dolç que aquí són excepcionals. El pernil dolç aquí és boníssim, igual que el bacon. Genial. Acabem de dinar i hem estat mirant el mapa, estem preocupats perquè tenim una localitat a 35 quilòmetres per aquest camí. Com es diu? Boixa? Boixa. Arribarem d'aquí 2 hores? Que arribarem d'aquí 2 hores, exacte. I hem de saber si hi ha enllaç amb una carretera que és la que ens porta on nosaltres volem. I no veiem, en cap de les aplicacions que tenim, no veiem que hi hagi un enllaç per arribar al Sud Luanga. Tot i que al Google Maps hi havia una carretera, i ens va indicar per aquí. Hi havia. El Google Maps diu que sí, però el Postman i el Maps.me diuen que no. A veure qui té raó. Exacte. Bueno, és que el Google Maps no el podem obrir. És que no es veu res. Bueno, però anem pel lloc que és, Ah, això sí. Tenim mosca 7C. Exacte, tenim mosca 7C. Per acabar-ho d'adobar. No sé si es veurà, per això hem hagut de tancar les finestres. La mosca 7C, com sabem que és mosca 7C? Doncs és una mosca que és molt més gran que una mosca normal i és com allargada. És més lenta que una mosca normal perquè la pots agafar amb un paper, pam, i per matar-la, clac, l'esclates, com si fos un... Sabeu aquelles coses que són bombolletes d'aire i foten unes fiblades? És terrible, Perquè no me n'he donat i en tenia una al turmell, m'ha fotut una fiblada que m'ha deixat tieso. I en tenim una dins... No l'he carregat, tu. Tindràs aquí una mortaldat als peus. Quantes hores dius que portem? Si ho hem comentat. Portem des de les 9 del matí. 2:45. 2:45 del matí i ara són les 2:45. O sigui que com a 6 hores, no? Com a 6 hores. 6 hores per aquest camí. S'ha tancant, pedregant. I ara el pitjor és que hi ha com a molts esglaons, molts passos de riu. Ara en tornem a tenir un altre d'aquí res. És constant. Llavors vol dir que has d'anar lent perquè el que no volem és xafar res. Està infestat de mosca 7C i anem tirant fins a aquesta localitat. Bueno, ahir vam arribar a aquest poble de la zona rural de Zàmbia i com que no podíem seguir perquè s'havia de creuar un riu, no sabíem com, és un laberint i ja se'ns feia de nit, vam preguntar si ens podíem quedar a dormir aquí, evidentment ens van dir que sí, i aquest matí els hem dit, escolta, podem veure l'escoleta i tot això? I ara us ensenyem com és una escola aquí al Rovell de l'Ou de Zàmbia. Grade 9 class. But 10 is not here. 10 is not here. Where They will go to Chongwe, others to Bushi, others to Saka to do their training. Okay. And if they go to these cities, they need A place to sleep. They need a place to sleep, of course. They need those logistics, food. Probably the relatives are not well to do. Take this problem, transfer it to another home. So very nice. This is Mr. Oscar, and they have just come purely to see us and what we are doing in Bosch.
We are only tourists, but we want to know how is the central Zambia, not only the big cities. And it's very important that you Study very hard. Because- Yes, because this country needs prepared people. Yes. If you are clever, you always be critical. Education is mwikere mwashakumana. Nichi mwanshira mukukala pasipuna. Kuti mwawamira marodi mwevene tiwombero iyi twalenye vai. Thank you. Morning, how are you? Morning. Hello. Yeah, okay. Hi. How are you? How are you? Fine. Hello, how are you? Hello, fine, thank you. Fine, thank you. Bon dia. No sé si sortirem per aquí, No sé. Ja hem anat a l'escola i hem anat al centre de salut i ara estem sortint del poble Això ho veieu? És per flipar. per aquest camí que a casa no hi passem. Uau. Sort que som estrets, Sort que som estrets. perquè això... Tela telita. I ens han explicat tots els problemes que arriben a tenir. Bueno, de fet, és que es queden bloquejats aquí en aquest poble durant 5 mesos l'any. Bueno, perquè ja ho veieu, o sigui, passa un riu per aquest costat i per l'altre costat és aquell camí muntanyós que van fer ahir, que va ser 6 hores per fer 100 quilòmetres. Bueno, i tenen els problemes, quins tenen? Doncs tenen el problema de l'escola, que no tenen prou profes, que no tenen prou classes. Clar, no tenen prou classes. De fet, els que estan fins als 10 anys i així, estaven apretats en aquella classe que hi havia nens i tot drets al final de la classe amb la professora. Sí, sí. Bueno, els problemes de sempre que no han millorat, d'abans. Sempre. I sempre, exacte. Això no ha millorat No ha ni millorat ni un mil·límetre. Mare de Déu. Straight? Straight. Ok. Che un polo. Morning. Per sortir del poble hi ha diversos camins, és tot molt enrevessadet i llavors aquests nois que els portem perquè volen arribar a la carretera, ens estan indicant cap a quina drecera hem d'agafar. Sí, perquè aquí no ens indica ni el Maps.me, ni l'Osman, ni ningú. Ni ningú. Mira, allà està aquest xic. Mi pensa io. Oh, ok. Aquí, no? Here? That's so good. Hey, This Ian. one. Here. This one, eh. Vale, doncs ha de tirar. Sí, tira així. Exacte. Yeah, this one. Kata ko pitala tala niyo to ka. Mare de Déu, és que això és estret, com una mala cosa. Bueno, ja hem trobat el camí correcte. Esquerra. Hòstia, Déu-n'hi-do. A veure. Aquí he de posar la... Sí, exacte. No per aquí no passa res, és per allà. Ja, però per allà. Però a poc a poc, a poc. Poc a poc. Yeah, straight. Straight. No? Tira enrere. Tira enrere. Gira a poc a poc. Farem una cosa, baixarem, Yes, Yeah. We go down
Ok. Yes, please. Sí, go down. Com ho veus? Jo ho veig bé. Si vas a poc, jo crec que pots pujar. Vale, Si no, perfecte. ja t'has pujarà. Vale. Poc a poc. Vas bé, vas bé. No! Per on me rellisca? Et rellisca la del darrere quan arribes aquí a la sorra. Va. Sap bé, Que vinguis més cap a aquest costat. Vale. Baixa, baixa. Baixa una mica més. Tracta, ese es donde. Tracta. Tenen una llar de Què necessito? Has arribat. M'ha relliscat la del darrere. La del darrere, sí. Yeah, we tractor, but we try to... Vols que torni? A veure si puc. A veure, torno a veure. Poso les planxes o què? És que hauria de baixar la refrigeració. Bueno, a veure, provem ara. Si no ho fem. Vinga, anem a provar. I voy, Ho hem aconseguit. Ja han trobat l'altre xic que hem de portar. Elle va venir. Ah, però són dos, uepa. Hi, how are you? Unakwenda wapelenji ngapo. Unakwenda. La moitié. Eh. Moitié. Ah, t'ha perdut una sabata. Vale. Sí, sí.